Miquel Corbera s'ha proclamat campió d'Espanya de trail en la modalitat de pujada vertical. L'atleta baixvallesà ha revalidat aquest títol després d'imposar-se a dos companys de molt nivell, com són Jan Margarit i Eduard Hernández. 6 quilòmetres i un desnivell positiu de 850 metres no han pogut amb Miquel Corbera. L'atleta baixvallesà ha superat aquesta prova amb una marca de 39 minuts, un temps que li ha donat la medalla d'or al Campionat d'Espanya de trail en pujada vertical. Corbera s'ha imposat a dos perseguidors de nivell, com Jan Margarit, del Granollers, i Eduard Hernández, del Segovia, dos atletes amb els quals el corredor de Vallromanes ha compartit podi després d'un duel intens. D'aquest campionat el que més ha gaudit ha sigut el duel amb el Jan Margarit, que és un atleta de primer nivell, i amb l'Eduard Hernández Cadó, que és un company d'equip amb el que he compartit moltíssimes competicions i m'alegro molt de compartir podi amb aquests atletes. Amb aquesta victòria, Miquel Corbera ha revalidat el seu títol com a campió nacional, una fita que tenia entre cella i cella. Per aconseguir-ho, Corbera ha hagut de treballar de valent i es prema al màxim cada entrenament, ja que el nivell dels participants ha estat més alt que el de l'any passat. La veritat és que venia revalidant títol, així que tenia moltes ganes de guanyar. Sí que és veritat que doncs, en aquesta edició venien rivals de bastant més nivell que l'any passat. Em trobava bé i la cursa va sortir perfecta amb Enriquiu revalidant el títol. El principal objectiu de Miquel Corbera serà el juny, amb el Mundial d'Àustria, un campionat pel qual ja té plaça. Mentrestant, s'anirà preparant amb altres proves com el Campionat d'Espanya a Lloret, el de Federacions a Navarra o la mitja marató del Montblanc, que tindrà lloc a Chamonix.